El Terrassa buscarà aquest diumenge tornar als llocs de playoff, d'on va sortir fa 3 setmanes. Els agarencs cinquens tenen els mateixos 24 punts que el Rubí, que ocupa la primera plaça de promoció. I aquesta 14a jornada serà tota una prova de foc per al conjunt de Miqui Carrillo, ja que visita un dels candidats a lluitar també per l'ascens a final de temporada, el Cornellà. 3 victòries, un empat i 2 derrotes és el balanç dels agarencs fora de l'estadi olímpic. El Terrassa vol sumar el 4è triomf lluny del seu camp, però es trobarà un rival que no pot permetre's el luxe de deixar escapar més punts. El Cornellà, 7è, ha perdut els 2 últims enfrontaments a casa i ha encadenat 4 derrotes consecutives. Aquesta mala ratxa, però, va acabar en la darrera jornada, quan els del Baix Llobregat van guanyar 1-2 al camp de la Rapitenca. Per aquest partit, Carrillo tindrà una setmana més les baixes per lesió dels davanters Pedro García, Marc Vilajosana i Isaac Maldonado. El tècnic del Terrassa, però, recupera Jaime, després de perdre's l'últim partit contra el Masnou per molèsties físiques, i Batanero, que ha hagut de complir un partit de sanció. L'única incògnita és saber si Javi González disposarà o no de la fitxa per poder entrar a la convocatòria. Al Cornellà són baixa Juvenal, convocat per la selecció de Guinea Equatorial per enfrontar-se amb Espanya, i Enric Vallès, lesionat. El partit a Cornellà començarà a les 5 de la tarda i serà dirigit per José Francisco Pérez Bueno.